Abans, a Sant Joan, es feia un pessebre a cada casa. Aquell pessebre es feia de suro i molsa. S'hi posava un riu, els ànecs, el caçador, el capellà amb el paraigua, el pont amb aquell home enfeinat a sota. La mainada amb el senyor rector anàvem a visitar els pessebres i s'hi feia una cantada. En acabar-se la guerra es tornà a remoure, però ja no hi havia aquell entusiasme ni aquella afecció. El capellà, junt amb l'acció catòlica, intentava mitjançar concursos arrencar de nou aquella tradició mig apagada, però el foc del pessebrisme no feia flama. Va ser quan un grup de persones amants de l'art, la cultura i la religió, aconsellats i dirigits pel senyor Ferran Soler Roger, que en pau descansi, varen ajuntar aquestes brases i s'encengué el foc, essent la flama la nostra agrupació. És en aquesta època que Joan Mestres i Baixes va formar un grup pessebrista per explorar la nova línia artística de treballar amb guix. I aquesta tradició dura fins ara, que mostren la 59a exposició de pessebres a Sant Joan d'Espí. Avui al programa Boca Orella de Ràdio d'Espí tenim el senyor Margarit, vicepresident de l'Associació de Pessebristes de Sant Joan d'Espí, perquè ens expliqui què es fa actualment en aquesta associació, com ha evolucionat, què podem veure aquests dies nadalencs, a l'exposició, a on es fa... Ho volem saber tot. Bona tarda, senyor Margarit. Bona tarda. I benvingut. Moltes gràcies. Això tan maco que he llegit és part de la història de l'associació, escrit pel senyor Joan Mestres i Baixes. Sí, va ser un escrit amb motiu de la... una trobada de pessebristes de Catalunya l'any 1980, amb motiu dels 25 anys de l'associació. Va escriure una part, és aquestes sí. paraules d'ell, que ja falta, és un dels fundadors de l'entitat i tenia molts anys, evidentment. I bueno, té una història molt llarga, la nostra entitat. Sí. De fet, realment serien 64 anys com a entitat. Déu-n'hi-do, molt bé. Sí. Llavors, a mi m'agradaria, ara que diu tots els anys que porten vostès amb això, situar l'oïdor i m'agradaria fer que vostè fes un breu repàs històric de l'associació pessebrista abans de passar a saber tot sobre de l'actualitat. El 1953 es va fer la primera exposició, va haver-hi una anècdota, si us pot explicar, si us plau. Bueno, jo primer m'agradaria dir que això del pessebrisme o fer pessebre sí. és una cosa que alguns historiadors qualifiquen o quantifiquen en molts anys i ho ubiquen o al Pirineu o a Itàlia o a Alemanya, no se sap. Una part d'aquesta culpa la té Sant Francesc d'Assís, diuen, per això del naixement del nen Jesús. Sí. Aquest senyor, en el seu pas per Espanya, va passar per Sant Joan d'Espí, pel Mas de Can Codina. Potser això va influenciar que Sant Joan d'Espí hi hagués tanta gent aficionada a fer pessebre. Això que has explicat, que has llegit de paraules del senyor Mestres... Sí, un homenatge li han fet. Aleshores, es van agrupar aquesta gent, en lloc de fer aquest concurs d'anar per les cases, van voler-ho fer conjuntament, casualment, amb els d'Acció Catòlica, en el local parroquial, i casualment, això es muntava in situ allà, es posaven els pessebres, la connexió elèctrica era la mateixa que la de l'església, sí. i, malauradament, al ser la mateixa corrent al connectar algun pessebre. Sí. Havien saltat els ploms i a mitges dites de la missa de, sí. de Nadal, el mossèn d'aquell moment, mossèn Salvador Balletbó, va oferir l'ermita de Bon Viatge als pessebristes, els quals vam fer càrrec de l'edifici i vam estar exposant allà fins ara, fins al 2010. I ara exposem al local escola, s'ha dit per l'Ajuntament, que no és de grans amplituds per fer una exposició, però bueno, pels que som i el que hi ha, està molt bé. Es adapteu bé. Sí. Molt bé. Doncs ara que has nomenat, que has parlat de l'escola, expliques actualment quines activitats feu? Doncs aquest any, com cada any, has fet el pessebre durant tot l'any. De fet, comencem a fer pessebre des del mes de maig, juny. Depèn de quan a un li flueixen les idees. En el decurs de l'any, a més, enguany hem fet un curset de fabricació, de construcció de figures en fang per uns companys de l'Associació Pessebristes de Castellà del Vallès i de Terrassa, sí. que està obert a tothom, igual que l'associació està oberta a tothom que vulgui venir. Enguany, precisament, hem participat en molts anys, perquè fa molts anys, a la Diada d'Entitats, que ens ha fructificat una mica participar-hi, perquè hem tingut una mare i un fill que s'han apuntat, que tenen el seu pessebret allà. Molt bé. Total de pessebres són 9, d'unes dimensions d'un metre quadrat cada un, i després n'hi ha un d'excepcional, que ja els havien fet a l'ermita, de 9 metres quadrats, que està just tot just a l'entrada, que es veu bastant maco.
L'associació hi ha uns 25 socis que no casualment tots fan el pessebre, perquè llavors no hi cabríem. Aquest any som 10, l'any que ve podem ser 12, estem sempre pendents d'un local nou, perquè no podem créixer, perquè no tenim espai, bueno, tot això va una mica així. Molt bé, doncs anem per parts. Llavors a l'escola, si alguna persona estés interessada en apuntar-se, ha comentat que feu figures de fang, s'ensenya a fer aquestes figures, també pintar. Sí, tot des del principi fins al final, tot el projecte sencer. A veure, una cosa és construir un pessebre, que seria, tècnicament la paraula seria un diorama, o sigui, com un escenari d'un teatre. Realment només construeixes la part visible. Les cases a darrere no hi ha casa. Si hi ha una porta que insinua una entrada, tot just millor es veu una cadira, una taula, unes cortines, però no hi ha res més, són unes bambalines, no? Aleshores, això, clar, s'ha de complementar amb unes figures. Normalment les comprem, hi ha alguns que se les fan. Aquest any hi ha tres persones que s'han fet elles les figures. Molt bé. Unes totalment, l'altres parcialment. Una és la Núria Pedrerol, s'ha fet totes les figures del pessebre. De fet, com a pessebrista, és el quart any, si no recordo malament, que fa pessebre, i com a figuraire és el segon any, que s'atreveix a exposar les peces fetes. I això tot ho ha pres allà, en aquesta escola? Entre tots, sí. Entre tots, sí. Molt bé. Uns companys de fora, uns altres que fan altres coses, però bueno, sí. I doncs el truco d'un pessebre, que és molt simple. Fer un pessebre és molt barroer. Molt barroer per què? Perquè el fem en guix d'escaiola, que és molt brut. Sí. Això a casa costa fer. Clar. Les senyores, normalment, quan comencen a veure guix per tot arreu, no els agrada, no? Sí. Aleshores, en el local, sempre allò és campo de bramante, que es diu, està tot manga por hombro. Sí, un campo però, de bueno, batalla. Són peces que han per allà, que utilitzem. M'agradaria fer un apunte aquí. Realment, reutilitzem, no reciclem, reutilitzem molt de material que trobem, por expand de desfetes de trastos, caixes, fustes, utilitzem tot es pot reutilitzar en el pessebre. Sou, no? Molt creatius. També. Aleshores, hi ha una altra companya, també la Carme Juncà, que també es fa les seves figures, ja fa diversos anys que ho fa ella, ja fa potser 18 anys que és a l'associació, i després un que es diu Antoni Margarit, casualment és el meu germà, sí. Que ell de moment encara no fa figures, algunes, però s'ha fet tot un ramat d'avens que hi ha allà, i alguna part d'alguna figura també. I tot el pessebre, evidentment. Fer el pessebre és començar amb la idea, plasmar-la costa molt, per això estem nosaltres, per ajudar. És tot un art. I, bueno, és fer camí, a poc a poc. Molt bé, que hores. També feu sopars de germanor. Això també, un cop a l'any, per lo menys un cop a l'any, mirem de trobar-nos per... Molt bé, clar. Xerrar i menjar junts. Sí, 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 que no només és l'activitat, sinó també que feu aquesta vida social, que sempre va bé. Bueno, procurem, el que passa que la vida ens ha canviat molt a tots, d'una cosa, els horaris, les feines... Sí, que tothom va molt liat i és difícil. Però, bueno, mirem de coincidir un cop a l'any, per lo menys, si no és algun altre dia. Molt bé. I quan s'imparteixen les classes o quan us reuniu? Sí, quan comencem els horaris de poder anar a fer pessebre, que normalment som els més vells, perquè els que quedem som els vells ara. Sí. Depèn del nostre horari, cadascú de feina, però normalment és el dijous de totes les setmanes de l'any, a partir de febrer-març, de 6 a 8 al seu de l'associació, que és a l'Avinguda Barcelona, cantonada Rius i Taulet, tot just per sota del Passeig del Canal. Sí. I, bueno, aportar idees, explicar i ajudar a fer. I trastejar molt. Clar que sí. I si alguna persona que ens està oient ara, que ens estan escoltant, volgués apuntar-se a l'escola, què hauria de fer? Doncs, aprofitant aquests dies de l'exposició, qualsevol dels companys que està fent la guàrdia, que està vigilant allà, fer-li saber, donar el seu telèfon perquè ens posem en contacte amb ell, o trucar un número, que és el mateix número de contacte, per fer visites de grups, que seria el 93-477-1825. Sí, senyor, amb horari comercial. Molt bé. Així ens estem a l'abast de tothom, perquè el mateix propi telèfon de l'entitat, normalment, si no hi som, no podem contestar. Clar. I com fem uns horaris molt aleatoris, cadascú hi va quan pot, difícil que coincidís una trucada que hi hagués algú. Clar, també teniu una pàgina web on també es podria... I el correu electrònic... Molt bé. Sí. És gratuït, o sigui, les persones que s'apuntin a aquesta escola... No demanem que es facin socis per una raó ben simple, pel tema de l'assegurança. Com a usuari
de visitador tenim l'assegurança que cobriria qualsevol incidència, però com a treballador, entre cometes, hauria de ser associat. Aleshores, la quota de soci, em sembla que, si no recordo malament, anual, no sé si són 12 euros o així. Sí, que tothom s'ho pot permetre. És representatiu, això. Els profes, que som tres, no cobrem per fer això, bonament ho fem i ens agrada explicar, perquè, francament, jo no tinc una edat, però tinc 58 anys. Jo, des del 72 que faig pessebre. El que sé, el poc que sé, ho ha de seguir fent algú altre. Si no ho expliquem, això no continua. Clar, és vocacional, és un hobby... I això aprofitaria per dir que tant el Joan Mestres, Miquel Carrera, Octavi Joaquim, el senyor Manuel Lluís Samsó, me'n deixaré algun, tots aquests difunts, fundadors de l'entitat, aquest any ha mort un altre company, l'Enric Castells, aquests senyors, amb la seva edat, que devia ser la meva ara, ens van ensenyar tot el que sabien. I nosaltres apliquem el que bonament podem del que ens van ensenyar. Nosaltres hem de fer el mateix, és quasi una obligació. Clar, és com una tradició que va passant de generació en generació, podríem dir. Sí, sí. Molt bé. Abans hem comentat alguna coseta de l'exposició, d'aquestes 9 exposicions. M'agradaria aprofundir. Ha comentat que hi havia una bastant gran, no?, d'uns 9 metres quadrats. Sí, uns 9 metres quadrats, sí. Què podem veure? Com és aquesta... Bueno, explicar en paraules una imatge... És molt difícil, però... És un pessebre... A veure, el pessebre són retalls de la història bíblica de la infància de Jesús. En aquest cas és el naixement. Aquest naixement, doncs, evidentment, hi ha la Mare de Déu, el Sant Josep, el nen Jesús, el bou, la mula, amb un cobert d'una bauma, amb uns pastors per allà, amb uns xais, amb una font, amb aigua, aigua no corrent, aigua pintada, per entendre'ns, amb un truco, una exposició d'un gran paisatge hebreu i tot s'ha de veure. Clar que sí. Sí, hi ha unes que són més petites i la més gran és aquesta de 9 metres quadrats. Però no, ja no expliquem res més perquè hi hagi la incògnita i la gent volia anar a veure. Hi ha una mica de tot. Hi ha una mica de tot. Hi ha de tot. Sí. Molt bé. Tinc entès que fa uns 9 anys hi havia moltíssims més pessebres exposats. Sí. Què ha passat, que ara hi ha menys? Bueno, primer, com hem parlat abans de l'Ermita del Bon Viatge, que allà hi vam estar exposant des de l'any 64, perquè el 63 va passar alguna cosa amb la llum. Allà, l'espai, si entréssim a l'Ermita del Bon Viatge, al fons, on està l'altar ara, allà hi havia tres pessebres de grans dimensions, un de 9 metres, un de 8 metres i un d'uns 3 metres quadrats. I després, tot el lateral, hi havia pessebres d'uns metro i mig, un metro quadrat, més o menys. I allà, doncs, aquells pessebres n'hi havia 15, més aquests tres grans. Va haver-hi necessitat per ampliació, perquè vam créixer molt amb nens i adults, i vam arribar a ser 40 pessebres exposats durant uns quants anys. Això, bueno, va com va. I a l'ermita, doncs, fa uns anys, el mossèn que tenim ara, doncs, per necessitats d'ell de la parròquia, ens va demanar que marxéssim, i va marxar, i ja està. El no tenir més espai ara, el no tenir més espai, és un hàndicap. L'espai, perdre hores per fer pessebre, perdre hores per muntar, sí que hem de dir que l'Ajuntament ens ofereix cada any Can Negre per poder exposar, però se'ns menjaria moltes hores de preparació. I les poques hores que disposem tots avui en dia, és un recurrent això, però avui en dia les poques hores que tenim, preferim dedicar-les a fer pessebres, no gaires, però fer el pessebre i no dedicar hores a muntar i desmuntar. Clar, és un tema d'espai, llavors, si tinguéssiu un local més gran, sí que podríeu fer més exposició, més pessebres. No, ja el que hi ha, també, mira, casualment, si aquest any dels que som, jo fent el pessebre, hagués vingut un de nou, i no vull dir res amb això ara, i aquest nou tingués que exposar, perquè és el nou, i jo tingués fet, i diguéssim, cedeixes, cedeixo. Perquè val més que es posi una persona nova que no pas un de vell. Sí. Sempre li farà més il·lusió aquest nou exposar la seva peça que no nosaltres que portem tants anys. I si creixéssim molt, doncs possiblement hauríem de fer el que ens cedeix l'Ajuntament Can Negre, doncs hauríem d'ampliar o buscar un local nou. Clar, doncs haurem de desitjar als Reis Mags o a Papà Noel a veure si porta un local més gran. Haurem de fer la carta als Reis. La carta s'haurà de fer, clar que sí. A veure, això seria gratuït, no? Anar a veure aquesta exposició, sí, totalment gratuït. L'entrada és lliure, es pot entrar tantes vegades com vulguin. Això sí, si algú vol donar un donatiu,
es pot fer, no? Ah, bueno, hi ha una peixereta allà per si algú ens vol ajudar amb les despeses, això serà molt benvingut. És bo saber-ho. El que també volia fer en relació a una qüestió, que els pessebres estan a una alçada de 1,20 m, perquè les persones el puguin veure, una persona normal, d'alçada normal, un de molt alt s'hauria de jupir, i els nens hi ha unes alces perquè puguin passar i no se'ls hagi d'aixecar. Les persones que tenen mobilitat reduïda ho tenen una mica complicat, ens sap greu, però el pessebre gran no poden disfrutar igualment, perquè sí que està una alçada adient. Molt bé, doncs sí, és bo saber-ho. Esperem que ens sentim molta gent i que tingueu moltes visites. Se'ns acaba el temps, llavors abans d'acabar l'entrevista m'agradaria recordar on esteu, on està aquesta exposició, que seria l'Avinguda Barcelona, la cantonada Rius i Taulet. Sí. Es pot visitar des del 13 de desembre, que ja fa dies que està obert, i fins al 10 de gener, inclosos aquests dos dies. Sí. Tots els laborables també. Molt bé. També, si algú es volgués apuntar a l'escola, els laborables serien, us podrien trucar per telèfon al 93477-1825, preguntar pel senyor Margarit, i estaria en horari comercial, que seria els laborables de 6 de la tarda fins a les 8, més o menys, dissabtes i vigílies de festa de les 6 a les 21 hores, a les 9 de la nit, diumenges i festius, al matí d'11 a 2 i a la tarda de 6 a 9. Sí, senyor. Molt bé. O sigui que prenguin nota, si algú es vol apuntar. M'agradaria dir també que si durant l'any tinguessin interès o no en fer pessebre, que això és una cosa, però volguessin venir a xafardejar, si veuen la porta que està oberta o que la reixa està oberta, trucant, s'entra. Perfectament, no? I no cal demanar permís a ningú, vinga a mirar, vinga a xafardejar. Si tenen interès, seran molt benvinguts, com ben ser benvinguts nosaltres quan hi vam anar, perquè això és així. Vostès encantats, no?, molt de rebre encantats. Més molt, gent. Sí. Fantàstic, doncs li agraïm moltíssim que hagi vingut als estudis de Ràdio Despí a explicar-nos més de com funciona l'escola i d'aquesta exposició. Li agraïm molt al senyor Margarit, vicepresident de l'Associació Pessebrista de Sant Joan Despí. Moltíssimes gràcies i bon Nadal. Bon Nadal i moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.